Un any més venim a Calvià per disfrutar de la Fira de Feines de Tardor del Cap d'Allà. Enguany és l'edició número 4 i la veritat que és digna de veure perquè hi ha paradetes de top tipus. Gastronomia, paradetes artesanes i després exposicions d'eines antigues que, bueno, val la pena veure. Voleu saber un poquet més com us poden trobar en aquesta fira? Idò, quedeu amb nosaltres i vosaltres mateixos ho descobrireu. Benvinguts en el Cap d'Allà i benvinguts a Rodamón. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Estem amb en Rafel, què tal, com estàs? Molt bé, molt bon dia i benvinguts a Fira. Moltes gràcies, estem a un racó preciós. Un racó que organitzen aquí les amigues dels solidaris del Cap d'Allà. Cada any decoren aquest racó amb motius de la fira i de forma voluntariosa i voluntària, que és la clau, jo crec, en part de la fira del Cap d'Allà. Pues deuen ser de gran ajuda, perquè organitzar aquesta fira no deu ser gens fàcil. És un bon trull, ja personalment, a més, és el primer any que m'he trobat amb aquest repte, però vaja, la col·laboració ciutadana és clau, les entitats locals, del municipi i del nucli en concret del Cap d'Allà han anat organitzant activitats els dies previs i avui mateix, i sí que és evidentment la clau de que la fira sigui un èxit, i és bon temps que avui ens acompanya després de 4 o 5 dies complicats. Sí. I quantes paradetes tenim? Enguany hi ha una cinquantena llarga de paradetes, n'hi ha pentura 10 o 15 més que altres edicions, i jo crec que això ja demostra una conciliació clara d'aquesta fira, que només en quatre edicions queda clar que ja és una fira que, tot i que enguany hem hagut de retrasar una setmaneta sa data per motiu d'estens i altres aliens a nosaltres, sí que jo crec que ja és una fira consolidada i per molts anys. Clar, i després, a part, amb el bon temps que fa avui, vendrà gent. Més o menys, quina previsió s'espera? Jo tinc entès que venen al voltant de, bueno, 3-4 mil persones, edicions anteriors. Jo crec que gent té ganes de sortir, yeah. I per tant, tot i que avui competim amb altres fires, competim en broma, no? Evidentment no em mala idea. Crec que vendrà molta gent i no sé si doblar, però vaja, un dia de sol després de tants dies de temps, no sé, com a mínim és 3.000 o 4.000 d'altres edicions. I tema aparcaments, com ho gestioneu? I precisament, col·laboració ciutadana. Les tres entrades principals del poble, solars grossos de veïns que ens han cedit i hem pogut, diguem, habilitar de forma extraordinària per el cap de setmana. Cada any, sabent com han funcionat els anys anteriors, s'ha anat ampliant un poquet i millorant, i vaja, el que jo he dit sempre, el que va bé que continuï i allò que se pot millorar, i de cada any anar adaptant, i això és el que hem intentat enguany. I avui, en aquesta fira, què és el que no mos poden perdre? Home, enguany un plantejament que nosaltres vàrem fer va ser que, sent una fira agrària, havien donat més importància, més protagonisme a les eines i a les feines agràries, les feines de tardor. Jo crec que l'exposició que hi ha aquí en el carrer Major d'eines d'escamp, que és una novetat enguany, crec que és molt interessant. Hi ha moltíssimes paradetes artesanals i de col·lectius locals que fan iniciatives, activitats infantils, activitats musicals diverses. Jo crec que passejant
és que ja és petit, passejant per aquests dos carrers, carrer Major i carrer Església, fas tota la feina i, per tant, perdre-te coses és difícil si te saps organitzar i agafar programa i mirar. Però jo crec que com a novetat de la novetat de les eines de tardor, les eines del camp són importants i crec que és clau precisament donar aquest protagonisme en els pagesos i en el món agrari, que al cap i la fi és un dels reptes que ha de... que han de travessar les fires, tant de primera com de tardor, la d'Escantillà en aquest cas, en el municipi de Quiubià. I vam on anem a fer un poquet de ruta, menys que veiem per aquí. Segur que trobareu moltes coses. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A tu i enhorabona. Igualment, gràcies. Cars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. Estem amb Esbalda, què tal, com va? Bon dia, muy bien, la verdad es que muy contentos, primero porque el tiempo nos sonríe hoy, y segundo porque esta fira se está consolidando y es extraordinaria. A ver, cuénteme, ¿qué significa aquesta fira per al municipi de Calvià? Ah, molta gent, trobo. Sí, sí, hay mucha gente, y como decía, es la cuarta edición, se consolida, la iniciamos la legislatura pasada, y es como la puesta en valor del Calvià interior, del Calvià tradicional, del Calvià agrícola y ganadero, que existe, que tiene fuerza y sobre todo que tiene raíces y que es importante darlo a conocer para que todos los calvianes sepan de dónde venimos y para quienes nos visiten reconozcan también en Calvià ese Calvià interior tan pegado a su vez a la Serra Tramuntana y tan ligado a actividades propias y tradicionales del campo. Clar, bueno, això és el que més destacaria d'aquesta fira, no? Aquesta tradició. Sin duda, nos ayuda a sentir de dónde venimos y quiénes somos, ¿no? Y también, como digo, a reivindicar el Calvià interior, pero además la fira, como todas, son ocasiones de encuentro. Claro. Son momentos en los que todos los calvianes venimos a Calvià o Capdellà, en este caso venimos a Capdellà, y pues tenemos un día como hoy de encuentro, de convivencia, ¿en torno a qué? Pues en torno a las labores del campo, agrícolas, ganaderas, y además con multitud de actividades, desde tir de fona hasta concurs de cans de pastors, comidas que organiza el APA, pues comidas tradicionales, como lomo con col, un concurso también de comida tradicional en los restaurantes de Escapdellà, una serie de actividades que junto con el mercado y las paradas que se organizan, la verdad es que confieren a Escapdellà este fin de semana una luz especial. Sí, porque aquesta fira, bé, la fira no, la fira és avui, però com que les festes han començat ja fa un parell de dies que esteu de festa aquí, a Norbera? Así es, así es. Nosotros instalamos la carpa central para actividades de noche o por si hay que algún día de frío. La instalamos unos días antes, una semana o 10 días antes, y se aprovecha para algún tipo de actividades como ya se han venido desarrollando el fin de semana pasado y este propio fin de semana como ayer mismo, ¿no? Lo cierto que es aprovechar, ¿no? Aprovechar estos momentos y darle pues mucha actividad y muy variada, darle y conseguir darle vida, insisto, a Capdellà y por supuesto al núcleo de Calvià. ¿Qué le diría a una persona que no ha venido mai en esta fira porque se anime a venir? Tiene que venir por varios motivos. Primero, para conocer Escapdellà, que es una maravilla de pueblo en un entorno privilegiado. Segundo, para conocer otra imagen de Calvià a la que normalmente estamos acostumbrados de la playa. Calvià interior, el Calvià rural, el Calvià próximo a la finca de Galassó y a la Serra Tramuntana. Y tercero, para conocer cómo los calvianés, aunque ya lo saben, somos de acogedores. Pues muchísimas gracias y que tengan muy buena fira. Muchísimas gracias, igualmente, que fireu bé. Gracias. Gracias. Estem amb en Biel. Què tal? Com estàs? Bon dia, molt bé. Hem trobat bon dia avui a la fira. Normal, perquè ahir va ser un poquet molt de fred, ahir vàrem passar molt de fred, però bueno, avui esperem que te vagi millor que ahir.
Clar que sí, segur que sí, men. Conta'm un poquet. És la quarta fira... Sí, jo he vengut cada any, i la veritat que molt bé. El poble és molt participatiu i està molt bé, el poble. Em fa molt de frota d'aquest poble, això també ho he de recalcar. Yeah. Però, bueno, és temps també, no? I nosaltres molt contents de venir cada any. Quan se repeteix és perquè més a manco va bé. Clar, i veniu des del primer any, no? Sí, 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 jo des del primer any, sí. D'aquestes fires dels pobles m'agrada anar-hi perquè, almenys, el que jo duc és un poquet original, hi ha poca gent que ho fa. Bé, mica dos, conta-m'ho. Bueno, jo duc una tècnica que és francesa, que se diu decoupage, i se fa tot en paper i servilleta. Servilleta i paper. Al principi, claro, ets un poquet novato i només compres servilletes. Ja avui en dia ja estic traient els dibuixos jo per l'ordenador i per la fotocopiadora, entonces ja vaig a cercar que la gent me pugui encarregar coses personalitzades, no? I de moment, pues bé, contents. Bé, mostra-mos un poquet, què dus, però, aquí? La típica orma mallorquina, això és de la casa Llanco, són les típiques ormes, les de decorar, i queden molt, molt guapes. La gent ens emplea per posar la porta perquè no se tanqui, això no m'agrada, jo m'agrada posar-les una estanterieta, damunt d'una taula, queda com a més vistosa. I llavors, com te pots veure, pues, tot està fet a baixa de fustes, tot és reciclat, trobant que potser un calaixet d'un comodí que no serveix per res, però ja li fem un caixonet, el decoram, i catxetes, jo tinc, això són fuster, i me dedic també a fer cosetes, quan tinc un poquet de temps lliure, doncs faig catxetes, els xifons són molt originals, a la gent els agrada molt els xifons, no sé, ara com a no, les taules també queden molt guapes, ara com a novedat estic fent per posar els pedaços de cuina, en fi, un poc molt variat el que duim, perquè la gent vol molta varietat. Clar, variat i molt guapo tot, eh? Li hem de donar sonar a bon. Gràcies, gràcies. Sí, la veritat que és molt gratificant i veus una caça vea i dius, ara mira, ara faré aquesta caça i li posaré quatre paperets, perquè són quatre papers realment, però queda bé. Du la seva feineta, no poden cobrar la feina perquè si no no podríem vendre aquests preus, però bueno, és un entreteniment i una manera d'entretenir-nos el cervellet. I de molt bé. Moltíssimes gràcies, i que tingui bona fira. Gràcies, gràcies de veres. Estem a Nolec. Què tal? Com va? Muy bien. A ver, explícame, ¿qué hace un ruso en el Cap d'Ellà? Pues estamos aquí con nuestros vinos que elaboramos en Mallorca. Nombre es Cap Andritxol, de Camp de Mar, de una torre que está en Camp de Mar, pero por eso es aquí, estamos con nuestros vinos. ¿Y cuánto tiempo hace que hace vino? Empezamos en 2013. Para nuestro propio uso, y al hacer 2013, 14 y 15 nos encontramos que puede ser salir un buen vino, y en 2016 abrimos una bodega en Senseyes con estos vinos. Con estos vinos para comercializar, sí, porque tres años hacemos solo para nuestro propio uso. Y a partir de 2016 empezamos a hacer como bodega para vender los vinos también. ¿Y es la primera vez que viene a esta feria? A esta feria sí, es la primera vez. ¿Y con qué ha venido? ¿Nos lo enseña? ¿Qué tipos de vino? Con todos los tipos de vino, con blancos. Hacemos dos blancos, un rosado y dos tintos. ¿Y el que tiene más éxito, cuál es? Más éxito, yo creo que es tinto Atalaya, que es de gama alta. Y es de tinto, pero los blancos también. Hacemos dos blancos y hacemos una diferencia entre variedades autóctonas y variedades internacionales. Por ejemplo, Defensor, usamos variedades autóctonas. Y Corsari hacemos con variedades internacionales. Muy bien, pues muchísimas gracias y enhorabuena. Muchas gracias.
Estem en Maria, què tal, com va? Bon dia, un pot de fred, però molt contents de que no plogui. Sí, no, més normal. Sí. Men, conta'm, de on sou vosaltres? Nosaltres som de Calvià, Vila, de Jutsuki, i tenim una botigueta que se diu Es Fan Vell de producte ecològic i local. Llavors és una cosa que feim, a part de la botiga, és fer cistelles de fruita i verdura personalitzades, sense comanda mínima, i el cap d'allà és un dels puestos on més repartim. Així que avui, a part de dur producte de forn, i tradicional i ecològic, han fet aquesta mostreta d'una cistella, i bueno, com que només fa un any i set mesos que vàrem obrir, encara que ja és el segon any que venim en aquesta fira, sí, i bueno, molt bé, molt contents. Que el que t'agrada més d'aquesta fira? Jo m'agrada molt d'aquesta fira, que Calvià és un municipi molt gros i sempre se mira molt cap a la platja i cap a la costa, i Calvià i el cap d'allà necessiten molt aquest tipus de fires on se fomenti pues, la pagesia, el producte local, l'artesania. M'agrada molt, la veritat. Mem, explica-mos què és el que poden veure en aquesta paradeta. Hem volgut dur una petita representació, i bé, nosaltres ens funciona molt bé el tema de les encimades tradicionals, i llavors és producte de forn ecològic, sense gluten, tenim panades veganes, vull dir, sortir-se un poc de lo que és, les encimades són tradicionals i molt bones, però llavors, és clar, hi ha gent que no pot menjar gluten, que no vol o no pot menjar saïm, i tenim les panades veganes, i llavors tot el que és producte d'aquí, mel, vi, tot, intentant que tot sigui ecològic i sobretot d'aquí. I que és fins ara, bé, també és prest, però tot el que dus va molt bé per berenar. Exacte, i fa molta gola. La menjua sempre triomfa. És vera que no mos vàrem arriscar d'una molt perquè pareixia que havia de fer molt mal temps, però bueno, és cert que anirà bé. Ja has tingut qualque venda, que és el que més ha agradat. Ja me reserven a tope per WhatsApp, sí, així és que he fet un parell de publicacions, ja he dit, sobretot les panades veganes, molt la gent de ser mans, sí. Perquè és una cosa que no és tan bona de trobar. Clar. Són de pèsols, carxofa i sabatenra. Tenen bona pinta. Sí, són bones. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, molta sort, que tinguin molt bona fira i enhorabona. Gràcies, bona fira. Estem amb en Batista Alemany. Què tal, com va? Va bé, bon dia. Ben, conta'm, bé, vostès en Manescal de l'Ajuntament, sí. Conta'm un poquet, quins animals poden veure en aquesta exposició? Bé, avui podeu veure vaques mallorquines, podeu veure ovelles mallorquines, ovelles roges, ovelles blanques, podeu veure porcells de són negres mallorquins. Són ben petits, Sí, són petits. Tenim un cavall mallorquí sencer, un arre mallorquí també sencer, i després tenim un corral petit de cabrits i xotells, que són pels nens, perquè juguin, i després tenim un aviram, també tot de races autòctones. Tots els animals que trobareu aquí són de races autòctones, llevat de ses cabres sanen, però també són nats aquí a Mallorca, però home, és un poc de representació del que tenim. I els que criden més atenció a la gent que ve a veure aquesta exposició, quins són? Bé, la gent se queda un poc impressionada, sobretot en les vaques, perquè les veu molt poc, perquè en el terme de Calvià se veuen més les ovelles que les cabres que no les vaques, i després en nin petit se queden amb els menets i els cabritets, perquè poden jugar amb ells, poden tocar-los, que no tenen oportunitat de fer-ho habitualment. No? I és el primer any que hi ha aquesta exposició d'animals? No, és el quart any. Vam començar així, perquè nosaltres tenim la fira d'Oví Caprí de Calvià, on la fem monogràfica, d'Oví Caprí, i a cap d'allà ho fem una mica diferent, introduïm les vaques, que sempre ha hagut vaques en el terme de Calvià, sobretot a Galatzó, introduïm els porcs i també introduïm una mica també el tema dels cavalls mallorquí i s'asa, que això en el Calvià no ho tenim. I així posem una mica, al llarg de l'any tenim les dues fires, que fem una mica diferents. Vale, doncs perfecte, moltíssimes gràcies i que tinguin molt bona fira. Igualment, bona fira per tots. Estem amb en Xesc, el responsable d'aquesta exposició d'eines antigues. Què tal, com va? Bon dia, bé va. Bé, conta'm un poquet, què has duit? Bé, han duit una sèrie d'eines antigues, com tu has dit. Si vols, anem mirant una per una. I doncs, veus, això són uns estarrossadors. És una eina que marxava amb una bici, després del llaurat, si havien quedat terrossos,
passaven aquesta eina, que és el que feia, els esterrossava, els rompia esterrossos perquè la terra quedés més plana i trilla. I com és? Aquesta d'aquí darrere, per això, exemple? Això és una matxina, això se feia servir per separar el gra de la palla amb vent. Això voltava, ara no tenim sansa posada, però amb vent, vull dir, sortia la palla per darrere i per aquí baix, que és gra. I aquesta verda d'aquí també l'heu duit a Valtron, no? No, no. Això ja està dins la cotxeria, això es fixa. Això és una trenquedora de motles. És una trenquedora que ara no està en bus perquè dins una cotxeria com aquesta fa molta pols. Però bé, crec que està per marxar i crec que ha fet molta feina dins aquesta cotxeria. El que passa que ara no està en bus aquesta trenquedora, però qui la vol veure està a la vista. Se impressiona, la veritat. Home, que no vagin mai. Fa molt de renou quan marxa. Jo que a nostra entenc que una de trenquedora, que ara l'he recuperada i marxa. Sí, fa pols i renou, però també fa molta feina. Claro. D'això se tracta en el final. Sí, perquè en Sant Martellet se fa feixuc, això d'encetar. Mem, i conta'm, és el primer any que fas aquesta exposició aquí? Sí, és el primer any que l'Ajuntament m'ha demanat si volia dur les parell d'eines que tenim. I la gent s'interessa, ha tingut èxit, no? Jo tinc una altra paradeta, no ho he pogut controlar molt, però crec que sí, perquè aquestes eines ja no se troben. Claro, claro. No se troben. Hi ha gent que t'ocupen un espai, has de tenir un espai, i de veritat que, clar, els has de tenir cobro també, i la veritat que són la nostra història i crec que si puc, mentre pugui, les mantindré. Clar. I mostraré en els altres. Sí, una fira és una bona excusa per això. Clar. Molt bé, Ida, moltíssimes gràcies. A vosaltres per interessar-vos. Estem en Nana, una artesana d'aquí, del Capdellà. Què tal, Anna? Què està fent ara mateix? Estoy trabajando con el barro, haciendo en este caso un cuenco, trabajo con varios a la vez, para subirlos lentamente. No trabajo con el torno eléctrico, estoy trabajando lentamente, a ver, con churros se llama, subiendo poco a poco. Y todo con las manos, ¿no? Todo con las manos, sí. Para que se vea mi marca de los dedos, para claro. Que se vea... Para que se vea que es artesano hecho a mano, 100% sí. Auténtico. Claro, esto hoy en día es muy distinto, porque hoy en día compramos en masa, cuando no queremos una cosa lo tiramos y ya está. Pero esta cosa, lo que hacemos muchas ceramistas es... Hacemos cosas para que se disfruta lo hecho a mano. Claro. A lo mejor no se puede tener un juego de miles de tazas o comprar una cosa, tirarlo el próximo día, pero lo disfrutas mucho más. Es más especial. Sí, cada cosa, esta cosa es mía, mi taza por ejemplo, esta claro. Taza es mía, o regalar una cosa, claro. No 10. Claro. Esto es, hoy en día es... difícil. ¿Y cómo es el proceso de elaboración? Ahora lo está creando. Estoy creando, estoy hablando con esta pieza a la vez y diciendo sobre la marcha cómo será, ¿vale? Será más en este caso será como estos allí. Después irá al horno. A veces pinto primero con una pintura que se llama ingobe, que es la manera más antigua de dar color a la cerámica, sí. Que es una arcilla machacado, realmente machacado, y después que lo tiño con óxidos, ¿vale? Y al horno a más o menos 1000 grados. Después hay que hacer un esmalte, que es más o menos como mezclar algo para cocinar con muchos ingredientes. Otra vez lo pones al horno a más o menos 1280 grados,
que es alta temperatura para cerámica. ¿Y qué tarda, más o menos un día o más? Para hacer... ¿Desde el principio hasta el final? Uf, depende qué cosa, claro. Una taza, por ejemplo, la mía, con todos los pasos, puede tardar una hora, más o menos. ¿Y este qué está haciendo ahora? Es difícil decir, porque estoy trabajando con varios a la vez. Claro. Y por eso, claro, aquí también trabajando más lento, porque... Para que se vea bien. Sí, sí, sí. Pero sí, es un proceso muy laboroso. Y muy bonito. Gracias, gracias. Bueno, muchísimas gracias, Ana. Gracias. Que tenga muy buena feria y ánimo. Gracias, sí, ánimo no falta. Gracias. Passejant per la fira mos han trobat amb la pareta que s'ha posat ben guapa per la ocasió. Pues si tu m'he posat el primer que he trobat per sortir per fer una volteta aquí pel poble d'Escat d'allà, que avui fa la seva quarta fira de tardor. Eh? Ja ho sabem, mem. Com, contem, què fa? Vostè aquí li fa molt de cas? La veritat és que som molt estimada aquí i a molts altres indrets de Mallorca. Des d'aquí una salutació a tothom. Avui aquí hem fet un petit espectacle d'animació, d'entreteniment, per la fira Encantat Cançó de tota la vida, vidona. El Puente, me lo dijo Pérez, me lo dijo Adela, Fiesta, etc, etc. I la gent ha participat, ha cantat amb vostè? La gent s'ha passat bomba. I jo també, perquè si veig que la gent s'ho passa bé, jo també m'ho par bé, m'enteneu? Claro, i hem de fer un pot de festa i un pot de trull. Clar, i he firat ja. Ja he firat. I ara bé, vaig aquí a fer la volteta pel carrer del poble d'Escat d'allà i a donar gràcies a Déu de que no mos plogui. De moment s'està portant beníssim els temps, però que no plogui perquè aquesta fira continua fins a les 12 de la nit. Molt bé, i vostè quedarà fins al final? Ho procurarem perquè hi tenen família i m'han convidat a dinar. Ai, mira quina monada. I tant, no, re, nosaltres anem a continuar. Que tingui molt bona fira. Un besito, guapa. Vinga. Mm-hmm. Vinga.